Finalment, aquest matí, diumenge de Pasqua, la meteorologia ha estat benvolent i la pluja s'ha abstingut de fer acte de presència, de manera que s'ha pogut celebrar una de les tradicions de la Setmana Santa gironina més antiga, la processó del ressuscitat, coneguda també com la de l'Àngel. Enguany, la principal novetat ha estat que la Comissió de Processons de Blanes havia decidit que la sortida de les dues imatges que composen aquesta processó s'endarrerís 3/4 d'hora respecte al que era habitual. L'objectiu era que d'aquesta manera molta més gent pogués aplegar-se al llarg del seu recorregut per contemplar-la. És per això que a 11:45 del matí ha sortit puntualment la primera imatge, la de la Verge de Pasqua, que des de fa 14 anys la porten exclusivament dones. Un quart d'hora més tard ha fet la seva sortida al segon pas de la processó la imatge del ressuscitat, que en lloc de seguir el camí de la Verge baixa carrer Nou avall. Es tracta que les dues imatges segueixin camins diferents fins a trobar-se a la plaça dels Dies Feiners. D'aquesta manera, les portadores de la imatge de la Verge baixen pels carrers Raval i Muralla i segueixen pel passeig de dintre, mentre que els portadors del ressuscitat segueixen pel carrer Ample i giren a la plaça dels Dies Feiners, on hi ha el retrobament. Thank you.
és els bolets. Mentrestant, la plaça dels Dies Feiners ja era plena de gom a gom de centenars de persones que no es volien perdre aquesta tradició centenària. En aquest indret ja estava aixecat des del matí l'enterimat, on havia de fer-se el cant de l'Àngel. Cop arribats a la plaça dels Dies Feiners, la imatge de la Verge ha fet les tradicionals genuflexions davant de la del ressuscitat i ha arribat el moment més destacat de la jornada. Enguany, el cant de l'Àngel ha anat a càrrec d'Anna Soteres, escortada precisament pel noi que el va interpretar l'any passat, Martí Delgado, que ha dut la palma de grans dimensions que es va beneir fa una setmana a l'Església Santa Maria, en motiu de Diumenge de Rams. La peça cantada anava acompanyada de la música a l'orgue que ha interpretat Agustí Delgado. Aleluya.
Un cop acabada la peça musical, la processó ha tornat a posar-se en marxa de nou acompanyada per la música de la banda del Col·legi Santa Maria i un grup de timbalers. Es tracta d'emprendre el camí de tornada a l'església Santa Maria, on de nou s'ha interpretat el cant de l'Àngel durant l'ofici solemne que hi ha tingut lloc. Thank you.